Benvinguts de nou al noticier d'Espanyoleto TV. Com veieu, a poc anem acostumant-nos a tindre un lliurament del noticier TV cada setmana. Estem molt contents perquè a poc va muntant el número de seguidors, el número de visites, i per a encara continuar muntant el número de visites, avui contem amb la presència de les nostres falleres majors de la comissió per a l'exercici 2017, Andrea Soler i Sandra Ballester. Estem molt contents de tindre-les entre nosaltres. Anem a intentar compartir aquesta entrevista amb tots vostès. Sandra, la nostra fallereta infantil, veritat? Des de quan eres fallera? Des de que vaig néixer. I això fa molt o fa poc? Fa molt. Fa molt? Quasi com jo. Però bueno, la veritat és que en la teva família ja n'hi havia gent que era de la falla, veritat? Sí, els meus iaios, els meus tios i els meus cosins. Jo crec que quasi que tota la família ha estat en la falla, veritat? Sí, I també t'han arropat durant tot aquest exercici, veritat? sí. Molt bé. I tu, carinyo? Des de quan eres fallera? Pues jo porto en la comissió, aquest és el 5è any, que forme part de la comissió d'Espanyoleto. Sí, però la veritat és que porto 5 anys així, però és com si estiguera tota la vida. Ja està entre nosaltres, els divendres se'n ve, i la veritat és que per on passa deixa el seu setxell. Sí, home, la veritat és que des de que el primer moment en què vaig entrar a la falla me vaig sentir super arropada i molt ben acollida per tots els fallers, i la veritat és que molt bé, o sea, super contenta. Els joveneta se l'enxunta en els jovenets i la veritat és que s'ho passen d'allò més bé. En aquest exercici en el que estem, perquè encara no l'hem acabat, veritat? Com s'ho heu passat? Molt bé. Però molt bé o com? Superbé. Superbé, molt bé. Tu estàs acompanyat per un xiquet, no? Sí. Sí, però què més? Àlex. Àlex? Àlex què més? Salas. Àlex Salas, no sé de què me sona a mi Àlex Salas. També és d'aquesta comissió. Molt bé. Com s'ho vau passar? Molt bé. I tu anaves acompanyat per el nostre president? Presidenta, Nevi. Pues la veritat és que no tinc paraules per a descriure-ho, perquè a la vista està i crec que ha quedat prou demostrat que m'ho he passat el millor que he pogut, no m'ha quedat res per disfrutar. A dia d'avui el poquet que encara mos queda ho continuo disfrutant igual o de la millor manera que puc, i és que no tinc prou paraules, o sigui, superbé. La veritat és que només en veure les cares quan desfilaven en tots els actes donaven a entendre lo bé que se ho estaven passant. En tots els actes, veritat? N'hi haurà alguns actes que vos hauran agradat més i altres menys, no? Sí. El que més m'ha agradat ha sigut la baixada de Sant Josep, la presentació i... I algú més que n'hi haurà per ahí, veritat? Sí. I a tu? Pues jo tinc... Cada acte té la seva essència. Sí, perquè jo sempre, antes de ser fallera major, pues jo era l'entrega de prèmits, era el meu acte més preferit. Sí que és de veres que ara que he sigut fallera major, pues te dones compte que tots els actes cobren el seu significat i cada un d'ells té el seu puntet d'especial i emotiu. Des del dia del nomenament fins al dia de la cremà, tots els dies que heu passat en els actes oficials i els no oficials, la veritat és que cadascun té la seva coseta, veritat? Però n'hi ha uno que jo sé que vos va agradar un poquet prou, que va ser el de la presentació, veritat? Sí. Oh, i a tu? A mi això me va encantar perquè, de fet, esperava molt aquest moment. Jo, des de que vaig entrar a la comissió, bueno, sempre, antes d'entrar a la comissió sempre he volgut ser fallera major. Entonces, va arribar el dia de la presentació i a dia d'avui
te podria dir que ho recorde i és com, era jo? O sigui, molt emotiu i molt esperat. Era ella. I ella era ella. I les dues estaven molt boniques en un escenari que va tindre unes coses especials que no s'havien tingut fins ara, veritat? Recordes d'algo? Sí, Hi havia unes cares, Sí, unes fotografies al fons sí, que es mereixaven. que se mereixaven. Era la primera de les presentacions en què ha hagut moviment en l'escenari, veritat? Sí, Perfecte. Van anar membres de la comissió a gravar-ho, elles no sabien què passava, allí se veien a la gent en sa casa i després resulta que va quedar prou bé, veritat? Molt bé, la veritat és que jo, el que dius tu, quan vam vindre a casa, jo de repente me vaig aparèixer ahí 3 o 4 persones i En jo... la faena que tinguem i a on van estos? Així va ser i corre, posa't el corpiño, t'anem a gravar, t'anem a no sé què i clar, i després quan arriba el moment i la veritat és que ben bé tampoc ho hem vist perquè nosaltres ho teníem d'esquenes, però a mi m'han enviat vídeos i tot i una passada i la veritat és que te dones compte que dius ha merescut molt la pena. I per a tu va ser també especial perquè van vindre unes amigues teues de fora que ja feia temps que no havies vist i van gaudir de l'acte i se van quedar emocionades, veritat? Molt, molt. Jo els havia parlat molt, des que tinc amistat en ells, els havia parlat de la festa, els havia ensenyat fotos meues d'altres anys i tal, però aquest any que era el meu i podien vindre i veure-ho en directe, per mi va ser molt especial i molt emocionant poder veure-les allí i de fet és que elles mateixes se'n van anar en la boca oberta perquè es va parecer superbonico tot i van poder conèixer un poc més la nostra festa. Ja estaven presentades les nostres falleres majors, però a més estaven acompanyades de la resta de falleres majors de comissió de Xàtiva junt a les falleres majors de Xàtiva, veritat? Com ha anat la relació entre vosaltres? molt bé. Mos ho vam passar molt bé, tots. Molt bé. Nosaltres la veritat és que també, per lo que siga enguany érem menys falleres majors, entonces teníem un grup més reduït i això pues, ens ha facilitat a lo millor un poc més el fer més pinya a totes i tindre molt bona relació, ja no sols en les falleres majors, sinó en la fallera major de Xàtiva i les seues dames, i molt bé, la veritat és que supercontenta i molt agraïda haver pogut sí, i compartir aquest any en elles i poder conèixer-les, que a moltes, algunes sí, però altres no les coneixia i molt contenta. Molt bé, i així van anar passant els dies fins que mos donen els premis. A nosaltres es van donar un premi un poc especial, veritat? Sí. A les dos vos van donar premis especials, però a tu va ser un poc més especial, veritat? Sí. Quin va ser? El primer premi de la falla infantil. El primer premi de la secció especial de les falles infantils i el premi al millor monument infantil de Xàtiva, veritat? Què vas sentir quan te'l van donar? Pues molta emoció i molta alegria. Ja feia almenys 3 o 4 anys que no ens havien donat el premi de l'especial infantil, veritat? Sí. I el nostre? El nostre fou el tercer de Monument Gran de secció especial també i també supercontenta del lloc que varen quedar. La veritat és que fora el que fora jo ja estava molt contenta perquè sempre ho he dit i ho torno a repetir. Viure l'entrega de premis allí dalt de l'Ajuntament com a fallera major, altre acte que sense paraules. Això va ser molt emocionant i molt digne de viure i de disfrutar-ho i damunt pues, el premi de Sandra que bueno, ja va ser, no mos ho esperàvem, jo vaig pegar un bo de la cadira, me la vaig agarrar i va ser super emocionant. Va ser impressionant després també
quan van cremar les falles. La falla infantil, la cremada de la falla infantil també va ser impressionant perquè van tindre la companyia de Teresa, de la Fera Major Infantil de Xàtiva, veritat, en la que es veu que te portes de meravella, Sí, perquè sou amiguetes no només de falla, sinó també de col·le. sí, vàrem a classe. Ah, que bé. I segur que comentaríeu moltes coses de falles, Sí, cert? A partir de entonces se va cremar la falla infantil, cert? Què vas sentir quan se va cremar la falla infantil? pues alegria, però a la vegada un poc de pena perquè ja s'havia acabat. Molt bé. I després va tocar als majors cremar la seva falla, veritat? Què vas sentir en aquest moment? Pues un poc el que diu Sandra. Per una part sents molta alegria perquè veus que s'acaba un exercici, s'acaba en el sentit de que cremes la falla d'un molt bon treball per part de la comissió, i per l'altra part pues, és un poc com dir ja se m'acaba, ja va acabant, i sempre pues, dona molta pena tindre que cremar el monument que tu has representat en l'any que t'ha tocat. De tota manera, teniu que tenir en compte que este any no s'acaba ni s'acabarà mai. El 2017 vosaltres sereu les representants de la falla, en el 2017 en tots els anys sereu sempre les representants de la falla i teniu que saber que nosaltres com a falla estem molt orgullosos del vostre pas com a falles majors. I hasta així el noticiari d'avui. Espero que vos agrade.